La comunitat de pescadors del Palmar se dedica a la pesca en el llac de l'Albufera i és una pesca totalment artesanal i que venim desenvolupant que consta en escrit des de 1250. Actualment n'hi haurà uns 70 pescadors que participen en el sorteig dels punts de pesca. La pròpia comunitat l'únic que fa és gestionar i un poc normalitzar, o sigui, ficar normes de convivència per al desenvolupament de la pesca en comú, perquè al final estem pescant en un espai, un bé públic, però paguem un cànon per l'arriendo d'esta pesca i aleshores el que tenim és una llonja, que és un punt de primera venda on podem fer ja aquesta venda en comú de tots els pescadors i pescadores que ixen a l'Albufera a pescar. L'aigua en l'Albufera per a nosaltres és tot. Si no n'hi ha aigua en quantitat i en qualitat, nosaltres no anem a tindre peix. I nosaltres necessitem d'aquesta aigua per a que n'hi hagi una avifauna. Està vist i comprovat que anys que hem patit sequera i que no hem hagut una bona regulació de l'aigua, nosaltres hem patit i no entrava peix, perquè el peix que nosaltres pesquem i el peix que verdaderament té valor comercial ens entra de la mar. L'anguila, la llissa, la lubina, és peix que entra de la mar. Per a nosaltres el CIPAM al final és un instrument més de protecció, perquè nosaltres els pescadors duguem així generació tras generació pescant i volem continuar pescant en l'Albufera i sobretot cuidant l'Albufera i que això sempre estiga protegit i que les activitats tradicionals perduren, que no s'acaben, perquè nosaltres exercim la pesca encara.